Continuem. Seguim al lliure directe, seguim així a Ràdio Clara i anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia. Anem a anar presentant-vos a la gent que va a participar. Tenim a Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Ja, vem a Toni Valero, que ja està per ací. Toni Valero, des de la coordinadora de col·lectius del Parc Alcosa. Bon dia, Toni. Hola, bon dia. Ja, se t'escolta perfectament, que te veig patir. I Toni Infante, des de Decidir, des de la plataforma pel dret a decidir, que el tindrem també ací amb nosaltres en breu, però anem a anar començant. Toni, li estava dient a Rafa i a Rafa Rius i a Toni Infante, no sé si tu ho saps, a veure si te pillem. S'ha mort Silvio Berlusconi. Hòstia, m'ha pillat de veres que és un colp. És un colp en esta vida. Però bueno, n'hi ha que fer-se a tot. Què anem a fer? Sí, s'ha mort, però es va en sèrio o és una broma? És notícia que ens estava arribant fa uns minuts així a Ràdio Clara i que està ja als mitjans. No sé si vos paga la pena dir alguna cosa del senyor Berlusconi. Rafa, tu vols dir... Jo crec que més que a bote pronto, que diuen, jo crec que seria qüestió de dedicar-li més temps, perquè no oblidem que és un dels pares d'una nova forma de fer política, allò que diuen populisme, i que caldria analitzar-ho, no per la seva figura, que és un fantasmot que l'únic que sabia era organitzar saraos en Cerdanya, en la seva villa, però sí per el que va suposar la seva presència dins de la política italiana, recordem-ho, durant molts anys, i que va ser l'iniciador d'allò que va tindre tant d'èxit en el seu moment i que encara continua, que és el populisme, no? El com quedar-se la gent, enganyar-la de manera que el vote, no? I crec que mereix un anàlisi més reposat que no siga el que fem quan s'acabem d'enterar de la seva mort, no? Toni Valero, vols dir alguna cosa més? Sí, no, la veritat és que m'ha sorprès, no? No me ho esperava. 86 anys tenia ja, encara que... Ja, no, ja sé que l'home era major, però la veritat és que no estava, que no ho tenia previst. Però, vamos, jo me faré sols dos preguntes. Una, qui el va substituir? I l'altra, què significa això en la triada esta d'extrema dreta que tenen els italians, no? Perquè m'imagino que algo... tindrà que veure. És a dir, estos tenen una decisió democràtica per poder elegir la Meloni, el Salvini i tenien este, no? Entonces, jo, la meva pregunta és, i ara què? Ara qui va a estar en ixe buit que mos deixa Berlusconi, no? No ho sé, per això pregunto, si sabeu algo, pues m'agradaria compartir-lo. Molt bé. No sé si Toni Infante el tenim per ací ja previst. Toni, estàs? Jo vos escolte i vos veig. Vale, és que tens, estem vent ahí, en lloc de la teua cara, tens triada altra càmera, crec, i està així entre la part de darrere. Estem vent ahí un balcó, així que no sé si... Està bé, això. Pues, a veure si... Ara sí? No, res, que canviava així la imatge, però ves parlant si vols i t'anem escoltant. I ara ves. Mira, el tema de Berlusconi, per lo que diu el Toni Valero, jo crec que ja té el substitut. El Berlusconi, a banda d'un populista que deia Rafa Rius, tota la raó, és clarament el pare del neofeixisme italià. Des d'ahir ha donat cobertura i en aquests moments, diguem que la seua hereva més directa és la Meloni, l'actual presidenta d'Itàlia. Berlusconi va generar un populisme d'un nivell cultural baixíssim des dels mitjans de comunicació que controlava. Va generar una incultura política brutal. Ha fet programes, ha dirigit, diguem, mitjans de comunicació que el seu leitmotiv era anar al fetge de la gent, buscant el morbo d'un nivell més baix. I des d'aquest punt de vista, el resultat posterior, després, que donés com a conseqüència d'aquest allau d'idees, diguem,
populistes, retrògrades, de baix nivell cultural, d'anar al feix, etc., ha donat com a resultat que ara mateix els feixistes estan al govern d'Itàlia. A mi el que em preocupa, el que jo crec que hauríem d'analitzar en algun moment, és com és possible que a Itàlia, on els partisans es van encarregar el feixisme abans de que arribaran les tropes, diguem, dels exèrcits aliats durant la Segona Guerra Mundial, que van penjar el dictador feixista a Mussolini, que després va tindre una presència molt important d'uns moviments populars impressionants, del sindicalisme de classe, etc., etc., que en un dels partits comunistes més nombrosos de tota Europa, com ha anat degenerant, tal vegada per això, com ha anat degenerant fins a constituir-se en un punt, diguem, de referència del neofeixisme, no només a Europa, sinó a escala de tot Occident. I jo crec que caldria analitzar per a veure on han estat les errades estructurals i estratègiques dels moviments populars, de l'esquerra, etcètera, etcètera, com això ha possibilitat que davant de la incapacitat d'aquestes esquerres de donar resposta als problemes de la immensa majoria de la classe treballadora, de les capes populars, de les reivindicacions culturals, etcètera, etcètera, ha donat com a resultat la entrada electoral, diguem, legitimada per les urnes del feixisme, i què hauríem de fer per reconstruir precisament moviments populars al servei dels interessos de la majoria. I que això servirà d'experiència en altres països, en altres indrets. Jo des d'aquí crec que a Itàlia ha hagut experiències molt interessants per a criticar-les, és a dir, per a veure què ha fet el feixisme. Una d'elles terrible és la de la Casa Pont, per exemple, és a dir, que ha donat cobertura ideològica des d'uns plantejaments teòricament quasi llibertaris, dirien, en algun aspecte, cultural, etcètera, etcètera, però finalment feixista i al servei dels interessos del capital. I des d'aquest punt de vista hauríem de seguir els moviments que ja fan crítica seriosa i se confronten a tot arreu en aquest neofeixisme a Itàlia i per aprendre d'allò que puguen aprendre i també analitzar com se van filtrant aquestes idees al País Valencià, a l'Estat espanyol i a la resta d'Europa per a poder armar en el millor sentit del terme, ideològica, política, culturalment i també de manera organitzativa, el nostre poble perquè no seguisca les passes d'este populisme que abre la porta al feixisme més descarnat. I ara em desconnectaré per a tornar a entrar, a veure si... A veure si te vem la cara. Rafa, algo que apuntar aixina ràpidament també sobre el que estava comentant Toni, alguna cosa es podia aplicar i... Pot ser matisar una miqueta lo de que en la Segona Guerra Mundial havia derrotat el feixisme els partisans, pues sembla que no estava tan derrotat perquè entre bastidors s'havia quedat amagat i en quant ha pogut ha ressorgit. Recordem que, malgrat que el PCI, el Partit Comunista d'Itàlia, era la principal força partisana, ajudat pels Estats Units, la força dominant durant molts anys posteriors a la Segona Guerra Mundial va ser la democràcia cristiana. I, per tant, la democràcia cristiana pot amagar perfectament moltes forces del neofeixisme que estaven amagadetes esperant el seu moment. I el seu moment ha arribat a poc a poc i un dels que, com diem, va començar en el tema, sens dubte, va ser el Berlusconi. I respecte a la qüestió cultural, bueno, a part d'un comunisme anquilosat i un socialisme que en Bettino Craxi recordem que la corrupció va ser total fins al punt de que li va tocar fugir crec que va ser, si no recordo mal, a Tunísia o a Argèlia, no ho recordo ara, per a fugir de la justícia italiana, perquè la corrupció del Partit Socialista era total. Pues, després d'això, recordem que el contingut cultural de la filosofia, entre moltes cometes, de Silvio Berlusconi quedava expressat en una de les seues grans creacions culturals de la seva televisió, que són, si recordem quan entraren a Espanya, les Mamma Gigio,
recordeu les mamas Gigio, eh? I ser dones espectaculars en poca roba i que representava una forma d'entendre la cultura televisiva, pues jo crec que resumeix perfectament qui era Silvio Berlusconi. I el que ha sigut després Telecinco, clar. Toni Valero, algo més que apuntar? Bueno, jo comentar simplement que qui jo entenc que li fa l'entrada al feixisme no és tant el populisme, sinó la socialdemocràcia. El populisme forma part de lo que avui podríem anomenar el feixisme del segle XXI. És la manera en què s'expressa el feixisme actual, no? Però qui li ha obrit la porta, al meu entendre, en el cas d'Itàlia, és el Pichi, el Partit Comunista Italià, és la socialdemocràcia, en la mesura que proposa a la societat millores en les condicions d'existència per l'atajo, per la via fàcil, per entendre-nos, de la participació democràtica i parlamentària. I el resultat d'aquesta proposta és que les condicions d'existència, com que no tenen que veure en majories parlamentàries, sinó en la relació de forces entre, podríem dir, les forces de capital i treball, pues les conseqüències moltes vegades és que al no millorar-les s'espera, el capítol que ve després és l'espera del gran salvador. I el gran salvador, en aquest cas, pues, és el populisme i el feixisme. I, efectivament, la democràcia cristiana, no en aquest moment, sinó des d'abans, pues, ha sigut també, junt en el Partit Socialista, pues, elements de l'administració de l'Estat imprescindibles per a tot el que significaria el model d'Estat italià, per entendre-nos, no? I, bueno, les conseqüències de tot això, pues, les estem tenint ara en aquests moments. Molt bé. Toni Infante, no sé si vols apuntar alguna cosa més o entrem a parlar ja del que tenim més a prop. Poden entrar, perquè els matisos que han plantejat els companys són compatibles perfectament en el que he dit. Sumen, no resten, diguem. Doncs, si voleu, comencem a xerrar del que ningú pot imaginar-se que anàvem a parlar el dia d'avui en la tertúlia. Arriba l'acord de les forces d'esquerra, segueixen els atacs entre elles. Toni Infante, encara seguim vent el sofà, però te deixem seguir parlant, eh? Bé, pues quasi me'n vaig al sofà, no? Estaré més còmodo. Doncs anem a veure. Jo crec que és complex analitzar aquest tema si volem tindre una mica de rigor, més enllà de la bofregada que puguem soltar cadascuna davant d'això. És a dir, per a poder entendre, diguem, aquest acord, cal una valoració del que ha sigut el govern dit més progressista de la història, entre cometes, que hem tingut, no? Per què? Perquè l'objectiu d'aquell acord jo diria que d'una part de l'esquerra del PSOE, entre cometes també això de l'esquerra del PSOE, l'objectiu és la possibilitat de reeditar aquest govern. És a dir, de que n'hi hagi un nou govern pivotat per el PSOE en tota una sèrie en acords o en suport parlamentari de la resta. Jo crec que des d'un punt de vista polític és un dels objectius. Altre, per descomptat, és el salve-se qui puga i anem a veure qui pot arribar a estar i acopar una sèrie d'escons en el Congrés dels Diputats o del Senat, etcètera, etcètera, des del punt de vista del sindicat d'interessos que conformen alguna de les organitzacions o dels partits que han conformat aquest acord de sumar. Però sense entrar en aquesta qüestió que en segona part que deia jo, la primera, és a dir, el que té a veure com a resultat després les polítiques que es poden afectar a la majoria és si es redita o no es redita aquest govern. I aleshores cal veure realment, més enllà de la emotivitat de que siga un govern progressista, entre cometes, o que no siga un govern de la dreta extrema dreta, més enllà de la emotivitat, cal veure el que s'ha fet, no? Realment. I aleshores,
Ara mateix, avui, n'hi ha una peça informativa, crec que és de Joan Canela, entrevistant a una de les persones que treballa en la unitat d'ajuda als desnonats, sí, en la qual diu que si s'acaba, diguem, el tema de la moratòria, pues que anem a tindre una allau brutal. Clar, però és que en aquests moments, en moratòria, ja tenim una allau brutal de desnonaments, no? És a dir, hem sigut incapaços de modificar, diguem, el sistema d'habitatge que n'hi ha a nivell d'estat espanyol, que continua estant al servei dels interessos del capital i no al servei dels interessos de les persones que vivien. Hem vist com que no s'ha derogat la llei Mordassa, com es va aprovar una llei de canvi climàtic que està sobretot al servei de pintar de verd les grans multinacionals, però no té en compte ni com pal·liar, ni com el canvi, el caos climàtic, ni com donar-li la volta a aquesta situació, etcètera, etcètera. Estem veient que no és per manca de recursos, perquè els recursos s'estan dedicant, per exemple, d'una manera exagerada al servei de la guerra de la OTAN en Ucraïna. Jo crec que això cal denunciar-lo. Hem vist també com aquest govern, des d'un punt de vista del tractament de la gestió dels fluxos migratoris, s'ha comportat d'una manera que no era substancialment diferent a com ho havien fet els governs anteriors del PP. Em refereixo al tema del tema de Melilla, per exemple, en el gran de Marlaska, o em refereixo al xantatge per el qual passen tots els dies milers de persones en les diverses comissaries de l'Estat intentant accedir a, diguem, a un torn per regularitzar la situació. Des d'un punt de vista, diguem, del País Valencià, és a dir, si tot això que estava jo, diguem, no ha canviat l'essència del règim del 78, que és continuació del règim del 39, sinó simplement s'ha netejat una mica la cara. Al País Valencià, a més, el règim del 78 és continuat del 39 i del 1707, i, per exemple, no s'ha avançat en el reconeixement del dret a decidir del País Valencià, ni tan sols, ni s'ha posat fi a l'expoliació econòmica, social, fiscal, etcètera, etcètera, que patim, ni s'ha avançat en el tema de la normalització lingüística, ans al contrari, continuen igual i fins i tot una mica major. I com a síntesi de tot això, diria que es pot comprovar com a l'estat espanyol els rics són, després d'uns anys de govern progressista, més rics, i la immensa major part de la població està més empobrida. I en el cas del País Valencià, continuen estant un 12% més pobres que la mitjana de l'Estat, és a dir, els problemes. Clar, si analitzem que això ha sigut la praxis política d'aquest govern i que l'objectiu de sumar d'aquesta coalició d'esquerres, l'objectiu primer, si és que el primer no és alcançar algunes cadires, algunes poltrones, si l'objectiu es fixen en els termes d'intervenció política que afecta la majoria de la ciutadania, doncs n'hi ha poques esperances. I on caldria situar les esperances? On sempre, elevant els nivells d'autoorganització de la gent i elevant el nivell de participació i mobilització popular. I ahir n'hi ha dos elements, i d'això acaba aquesta primera intervenció, hi ha dos elements que jo crec que al qual s'haurien d'aspirar. Un, a elevar aquesta mobilització en la mesura del possible i aquest grau d'autoorganització. I dos, a la maduració de les forces polítiques, sindicals, socials, de la societat civil, etcètera, també, per a que millorem entre tots i totes la forma d'intervindre, no en funció dels nostres desitjos només, sinó a partir de la realitat i de com perceben la realitat els sectors més, en principi, cridats a estar més combatius en la nostra societat. Però a partir d'ahí, dotar-nos d'una agenda d'intervenció política que condicione en la mida de lo possible, i tant de bo siga el més possible, que condicione no només aquestes coalicions d'esquerres, entre cometes, i la possibilitat del govern. I no oblidar en cap moment, que l'alternativa electoral que n'hi ha a això és una alternativa electoral de la dreta extrema dreta, no? I des d'aquest punt de vista hem de saber valorar en cada moment
en quina situació volem confrontar aquesta situació. Mira, ens arribava un missatge que ens deia, diu, hablabais de desencanto con la socialdemocracia y llegada de la extrema derecha a Italia, y dice, me suena mucho a lo que estamos viviendo aquí. Rafa Rius. Sí, jo crec que és una qüestió, el que per fi s'ha pogut parir, és una qüestió de que jo qualificaria de lo que, allò que diuen realpolitik. Que, bueno, la realpolitik, segons la wiki, i li ve en este cas, com en ella ha dit, seria la política o diplomàcia basada principalment en consideracions de circumstàncies i en factors donats, en lloc de nocions ideològiques explícites o premisses ètiques i morals. I en això diu que comparteix aspectes del seu enfocament filosòfic en els termes del realisme i el pragmatisme. Doncs bé, doncs allò que diu en realpolitik quasi sempre sols acabar imposant-se les negociacions, menys fins ara quan es tractava de la unitat de l'esquerra. Ara mateix sembla que algunes de les forces de l'esquerra del PSOE, algunes ho han aconseguit. I ho han aconseguit perquè sabien dues coses. Una, que si no anaven juntes a les eleccions, encara que fora, com han vist, amb un acord estret amb forceps, estaven encetant un camí cap al no-res i la victòria de la dreta extrema i de l'extrema dreta estava més que assegurada. I dos, que la marca Podemos estava en hores baixes, amb una dinàmica clarament descendent, quasi diria jo que tot seguint el camí de Ciudadanos. I que a l'hora de fer la coalició amb Sumar, que és, no ho oblidem, la marca emergent, tindria que cedir en moltes coses, com han vist que està passant. No oblidem que Sumar té discretament al darrere el Partit Comunista d'Espanya de Yolanda Díaz, que sent irrelevant a efectes electorals a hores d'ara, encara manté des dels anys 60 una estructura territorial prou sòlida. I en qualsevol cas, bueno, aleluia, si no passa res estrany, les esquerres es presentaran per primera vegada des de l'any 36, des del Front Popular, en coalició. Que no unides, no cal confondre els dos termes, de unides res, en coalició. Ja dic, aleluia. I per últim i per acabar, un detall. Respecte a Irene Montero, cal ser pràctic. Irene Montero s'havia cremat com a ministra amb la llei del sí és sí i era un pes mort electoral per a la coalició. I com parlava al principi de la realpolitik, pues les qüestions polítiques o personals no importen ni gens ni gaire. I tenia el perfil perfecte la senyora Montero com a xiva expiatòria oferida el sacrifici per al pacte de les esquerres. Li ha tocat a ella, però bueno, ahí està. Toni Valero. Jo què sé, anem a veure. Clar, el problema és que això seria com el segon capítol, una altra vegada. I clar, una altra vegada el problema és que si la primera vegada a lo millor podria ser il·lusionant per a un sector important de la població, jo crec que el segon capítol pues, ja no és tan il·lusionant. Perquè ja hem vist que fins a on s'arriba en el primer capítol de la sèrie. És a dir, la hòstia impressionant que s'han pegat les organitzacions que han compartit el govern amb un programa de reformes i una hòstia impressionant que no se la han donat per una qüestió de gestió, sinó per una qüestió, jo entenc que més profunda, el que s'anomena el o esto l'anomena el estado profundo, que és l'estat de tota la vida. Clar, la reforma laboral s'ha quedat com s'ha quedat, i tots el sabem. La llei Mordaza segueix estant ahí. Els elements fonamentals de la eixida de la crisi de la dreta no han sigut modificats. Un problema bèstia que té la població avui en dia, que és el problema de l'habitatge, està sense... ja no sense resoldre, sinó sense vies de possible resolució, perquè això significaria propostes de transformació estructurals del model del sistema social i econòmic, i suposa que no estem ahí.
Clar, en aquesta situació, dir a lo més que aspirem és a una altra vegada veure aquest mateix panorama, pues la veritat és que jo pense que per a molta gent això no és, diguem, il·lusionador. Però sobretot per una cosa, perquè el primer, al meu entendre, que qualsevol posició d'esquerres en aquests moments hauria de qüestionar, té que veure en el gran problema no sols de l'estat espanyol, no sols de la Unió Europea, sinó del món, i és les conseqüències que està tenint el conflicte militar, la guerra que s'està duent en Ucrania, en la que s'està participant d'una forma directa per una de les potències participants, que és la OTAN, i que l'estat espanyol està clavat allí. No qüestionar això, no qüestionar-lo en paraules fortes, i no poder qüestionar-lo per a poder estar dintre d'un govern en el que es suposa que podria arribar a tocar temes com el de l'habitatge o com el de la llei Mordaza o com tal, però que les conseqüències són que d'això no toco un pepino, d'això no m'entere perquè m'està vedado, perquè això són qüestions de majors i no valen per a partits complements, per dir-lo d'alguna manera, i per l'altre camí tampoc tinc una eixida clara. Des d'allí, ja per no parlar, per suposat, de que tant el dret a decidir com la possibilitat de lliure determinació per als pobles o per a les nacions que puguin composar l'estat espanyol, bueno, pues, ja sabem en quin racó de pensar s'ha deixat en el marc jurídic actual, no? Entonces, en aquesta situació jo entenc que no és massa il·lusionant el fet de compartir un projecte, diguem, d'esquerra. Clar, què és el que passa? Que s'anteposen, diuen, vale, jo no seré muy bonito, però és que lo que queda, lo altre, és el feixisme puro i dur i el perdre els elements fonamentals que té que veure en retall en la sanitat, el retall en la educació, retall en serveis socials, és a dir, els elements pràcticament quasi de sobrevivència. I te diuen, elija vostè això o nosaltres, que efectivament no som la cosa més meravellosa del món, però sempre, almenys, sempre serem un recordatori d'això que no el tenim, però que necessitem. La veritat és que és una situació que se complica si no sou capaços d'eixir d'aquesta dualitat, no? I a començar a fer-nos un plantejament que supere aquest esquema que ens estan venent. Toni Infante, bueno, se arriba al tremisatge, diu, a mí lo que no me ilusiona es que sigan dándose tortazos por las redes. Dice, queda claro que unos no los querían y los otros no quieren estar. Mala pinta tiene la cosa. En Toni. Sí, és molt evident el que diu que és la persona que ha escrit aquell missatge, en el sentit de que difícilment es pot il·lusionar una coalició, estic d'acord en el matís que posava Rafa, és una coalició, no una unitat, si fins a l'últim moment van estar pegant-se hòsties públicament, no? És a dir... O estan pegant ara, a dia d'avui, perquè allí, sí. Com a mínim per xarxes, no? Sí, és evident. És que aquí també n'hi ha una, diguem, una qüestió que jo crec que també hem de contemplar. Per una banda estan el que han esdevingut les cúpules directives d'aixos partits i, per altra banda, la base d'aixos partits. Una part de la base, jo crec que excessivament dogmatitzada en quant a identificació del seu partit en el seu projecte personal, en allò que creia, és a dir, per exemple, n'hi ha molta gent
que pensa que alguns d'aquests partits continuen sent, tenint l'essència, diguem, rupturista que va arribar a tindre en un moment determinat el 15M, o l'essència rupturista del moviment independentista català, no?, per exemple, i no se n'adonen que n'hi ha, ha hagut una adaptació, diguem, entre cometes, a la realitat, en la qual les cúpules dels seus partits van en una altra cosa. Rafa introduïa també un aspecte que em sembla interessant, i és que Yolanda Díaz, diguem, la cara visible, que a més anirà en totes les paperetes de votació, tinc entès, ve del PC i ve d'Esquerra Unida. Però si elevas el fons... Esquerra Unida diria jo que no, Toni. Jo crec que només de PC i de Comissions Obreres, crec que és l'origen. Crec que en Esquerra Unida no arriba. Jo crec que, diguem, que el projecte del PC també en Galícia era Esquerra Unida i Esquerra Unida, i des d'ahí va... Les mares, que tampoc li vaig dir molt bé a Yolanda Díaz quan sí. Portava, no? Però el que volia dir és que, en tot cas, si elevem el zoom d'això, veiem que, evidentment, no només no n'hi ha un qüestionament del règim del 78, sinó que a pitjor, en el sentit de que en aquest projecte, si n'hi ha vetos, i que sí que n'hi ha, i sí que n'hi ha, més enllà del tema d'Irene, que ara d'Irene Montero, que ara diré alguna cosa, més enllà d'això, el que està clar és que tot aquest projecte, fins i tot auspiciat des del darrere per el Partit Comunista d'Espanya, està sent un projecte cada vegada més depurat de comunistes. O sigui, jo crec que això és una evidència. O si més no, de qualsevol cosa que s'assembli a un projecte comunista, marxista, etc. La segona qüestió és que, lligant en el que deia el Toni, del tema de la guerra d'Ucraïna i tot això, és a dir, aquesta coalició en cap moment va qüestionar la pertinença de l'estat espanyol a una organització absolutament agressiva, que ha esdevingut un càncer possiblement terminal fins i tot per a la humanitat, com és l'OTAN, que a l'estat espanyol havia tingut o es va fer un referèndum en una situació de xantatge polític-emocional, que malgrat això, en parts importants de l'estat va ser rebutjada i en altres va tindre un nivell de contestació important. I aleshores, des d'aquest punt de vista, hem de veure que, diguem, que aquesta coalició és l'acceptació del marc constitucional del règim del 78, fins i tot renuncia a aquelles coses que de tant en tant, des d'aquests espais polítics, plantejaven, diguem, i que eren com una espècie de forúnculo en el sistema. Era recordar que l'OTAN era una organització militar agressiva, que per tant calia eixir-se, recordar el tema de la monarquia corrupta que patien i tantes coses d'aquell estil. Per el tema de la peça de Casa Major sobre el tema d'Irene Montero... Toni, antes d'entrar, si vols, que tenim una telefonada ahí esperant, la traguem en antena i després te deixe continuar, val? D'acord. Bon dia, buenos días. Sí, hola, bon dia. Mira, és que m'arriba informació per alguns mitjans, per la xarxa, per exemple. En la trobada municipalista algú comenta o cita algo que ha publicat algun periodista al diario.es, etcètera, després es desmentís. Yolanda Díaz, ella té que triar, ho sabeu, el número 2. Ella serà el número 1 i té que triar el número 2 de Sumar. Ella mateixa, personalment, suposa que serà molt consensuat, no?, entre les bases. Què sabeu d'això? És que mos arriben informacions diverses, contraposades. Val, gràcies. Gràcies per telefonar i no sé si els companys tenen la informació. Però bé, ens diuen, ens apunten per així, diu de PC i Comissiones, no Izquierda Unida, i trobem un article del diario.es parlant de Yolanda Díaz. Diu, Yolanda Díaz se dio de baja de Izquierda Unida en 2019 por discrepancias durante las negociaciones fallidas con el PSOE. És el que la informació que tenim, pel que estàvem dient abans. Toni, te deixo continuar. Pues lo primer contestar des del meu punt al que dia la persona que ens ha cridat, i és que jo no sé exactament si serà Yolanda directament, però que és evident és que el procés que ha hagut per arribar a aquesta convergència, a aquesta coalició, és un procés absolutament popular. I el que s'està discutint aquests dies, pel que hem vist, ha sigut precisament això, no?
és joc de, el joc d'eixida de les candidatures, no? Clar, i res més. I altres coses. I res més fonamental. I el límit de la intervenció política. És a dir, perquè diguem, i d'alguna manera a mi em dona la sensació que darrere està el PSOE, és el pilar fonamental del règim del 78, una de les coses que no volen és que si hi ha possibilitat de reeditar un govern progressista, diguem, entre cometes, que el que no volen és que n'hi hagi ministeris que tinguin una agenda pròpia i que qüestionen el nucli global de la política. Des d'aquest punt de vista, diguem, l'acord és un acord profundament vertical i que, a més, obliga a mantenir la disciplina dels possibles diputats i diputades, i ahir va en joc també una qüestió que ens afecta directament al País Valencià. Compromís, per exemple, una coalició de partits, una força política important al País Valencià, que fins ara es presentava com una organització d'obediència estrictament valenciana, va tindre difícil el poder tindre una veu pròpia al servei del País Valencià, més enllà dels resultats que pugui haver-hi. I n'hi ha una qüestió important, és a dir, si el leitmotiv político-ideològic d'aquesta coalició és no saltar-se els límits d'allò assumit per al règim del 78, com anem a posar en qüestió el tema, per exemple, de l'espoli econòmic al País Valencià, que portem, si més no, des de l'any 1900, patint unes inversions públiques, un 10% inferior a la mitjana de l'Estat, que patint un infrafinançament de la Generalitat, de les nostres institucions, que els anys del Botànic ha sigut d'una mitjana de 1.600 milions d'euros, que a més patint un espoli fiscal de més de 6.000 milions d'euros anual. És a dir, que estan en una situació empobrida, no perquè siguin pobres, no perquè no siguin capaços de generar riquesa, que el teixit econòmic basat en la força dels treballadors i les treballadores, material i immaterial, és capaç de generar un nivell de riquesa, però que va fora, per diversos camins, va fora, va a Madrid, i des de Madrid, via pressupost general de l'Estat o via palco del Bernabéu, van a parar a determinades multinacionals i no al servei dels interessos de la immensa majoria. Aleshores, jo crec que ahí el que ens pertoca, sobretot, crec que jo, és en tota maduresa. I sabem, perquè jo crec que també hem de saber-ho, i sabem que l'alternativa a aquesta possibilitat de govern de més progressista en tots els límits que estem parlant és l'altre govern per la dreta, més extrema dreta o extrema dreta tota. És a dir, no amagant això, perquè jo crec que la gent és suficient madura com per valorar-lo i nosaltres hem de respectar-ho, veure què fem, què plantegem des de la societat civil, des del moviment, des del sindicalisme, per anar dotar-nos d'eines d'intervenció política importants més enllà de les eleccions. I per acabar, només un matís. Més enllà d'aquesta coalició de Sumar, n'hi ha altres forces polítiques que es presenten a les eleccions. A Galícia, el Bloc Nacionalista Galec, el Bloque. A Euskal Herria, com a mínim, Euskal Herria Bildu. A Catalunya, per una banda, Esquerra Republicana, que al Senat va en coalició amb Euskal Herria Bildu, però també la CUP, que després d'un procés, diguem, de referèndum intern, ha acordat una ampla majoria tornar a presentar-se. En aquests moments tenien un diputat i una diputada, i tornar a presentar-se per estar. I al País Valencià, tot i que siga testimonial i que jo no compartisca algun dels extrems del programa que acaba d'assabentar-me via el diari La Veu del País Valencià, en una peça que n'hi ha una possible coalició o una coalició, si aconsegueixen les signatures suficients, entre Via Mediterrània i República Valenciana, el partit este de europeu. No? Eso es. Més enllà de que sigui una cosa testimonial i més enllà del programa d'intervenció, pues diguem que d'alguna manera expressa una certa orfandat política de determinats sectors socials. Jo crec que això reflecteix també el resultat de les passades eleccions. És a dir, que la gent no és que hagi votat més a la dreta i a l'extrema dreta, sinó que uns sectors importants de la població
que en les anteriors eleccions del 19 o del 15 havien votat, a partir que havien conformat després el botànic i que ara no ho han fet. I el tema estarà a veure com funciona ese vector el 23 de juliol. Molt bé. Ens arriben missatges. Ens diuen, ojalá pudiéramos votar como en el Senado, Esquerra Republicana más EH Bildu. És el que ens diu algú. I ens apunta Antonio Pérez. Antonio Pérez Collado diu, ya salen informaciones respecto al número 2 de Sumar, que será, según esas fuentes, incluido el país, el embajador de España en la ONU, Agustín Santos Salvador. És el que ens apunta el company Antonio Pérez Collado. Rafa Rius, algo que apuntar i anem tancant ja este tema per a entrar en altres? Sí, per a completar la definició que ens enviava Antonio, que tu comentaves, sí. Lo que té Podemos en Madrid és el número 5, per lo que jo he llegit, i en Barcelona el 4. Vull dir que si no tenia força influència en el PSOE, en Sumar tampoc és que sembla que tinga molta més. Però, bueno, i a més és que un dels problemes que es presentarien en cas d'un hipotètic triomf de les esquerres o del PSOE més Sumar, que seria més exacte, és que es trobaríem en una situació molt semblant de l'actual. És a dir, un govern del PSOE com a part majoritària i un soci que continuaria la cantinera actual, com ara ens recorda sempre que parlem del tema Podemos. És que estem en minoria, és que hem d'acceptar el que ens imposen els nostres socis majoritaris, ja ens agradaria poder fer el que hauríem fer, però és que no tenim força suficient, etcètera, etcètera. Perquè el que està clar, ja des de fa un temps, i ara sí que ja és evident, és que el PSOE preferís Yolanda Díaz a la seva esquerra que a qualsevol altra persona. De fet, segons va veure en la seva intervenció en aquesta farsa de moció de censura de Tamames, on va fer una intervenció totalment conciliadora, intentant quedar bé en tot el món, i el PSOE farà tot el que puga per a que siga així, per a que siga Yolanda Díaz. De tota manera, jo diria que això que fa Yolanda Díaz, de voler quedar bé en tot el món, segons s'ha pogut jo comprovar al llarg de la meva vida, és la millor manera de no quedar bé ningú. Toni Valero. Sí, no, jo estic d'acord amb el que s'està dient. El que passa és que mentre que dure el negoci, pues dura, no? És a dir, mentre que pugues estar en el candelar i aixina, fer-lo d'esta manera, pues això que tens. Ho he dit abans, el problema és que això, la veritat és que no pareix que siga gens il·lusionant, perquè ja se sap què fan. És a dir, te manen al racó de pensar del govern, ahí te quedes, tu dedica't a minories i trastos varios i que nosaltres farem el que tenim que fer. És a dir, gestionar una societat, gestionar un estat dintre de la Unió Europea i en una posició absolutament en favor del designio del gran imperi d'Estats Units en la seva lluita per dominar el món, no? Per la via de la participació directa en la OTAN. I, efectivament, d'això no se parla. D'això l'esquerra no qüestiona i encara té una raó més per no qüestionar-lo. I és el fet de participar directament dintre d'un govern que suposa que això és la seua clave. De totes formes, jo me pareix que el més preocupant de tota aquesta situació no està tant en el fet de que efectivament sembla que el canvi de ciclo és evident i que ara toca que les dretes gestionen l'administració de l'Estat, però a mi me sembla que més preocupant que el canvi de ciclo és que realment la pròpia societat i els sectors més vulnerables i més maltratats d'esta societat no estem sent capaços de plantejar una alternativa i anar construint
un antagonisme des de les claves més que podrien anomenar sociopolítiques. No són capaços de fer-lo i en aquest moment estem. I a mi me sembla que això és, ahí està la clave. Si estiguem en una situació amb la població, estiguera mostrant un rebuig a este tipus de... a la evolució del règim del 78 avui en dia i estiguem en una confrontació i en un conflicte obert, probablement la situació general també seria diferent. El problema és que a mi em sembla que, desgraciadament, d'alguna manera la població està assumint com el mal menor el fet d'una situació com la que tenim en aquests moments, en vez de plantejar-se una esmena a la totalitat que encara que fora d'una manera simbòlica sí que anara apuntant el model de situacions i el model de societat que mos podria vindre bé a nosaltres, no? En comparança amb el que ens estan dient que ens ve bé, que és el del govern progressista, que en la pràctica, al final, desgraciadament, ni tan siquiera els elements bàsics de sobrevivència es poden garantir. Toni Infante, algo que apuntar per concloure? Molt breu. Una, recordar que els grans avanços de... diguem, de conquistes socials, nacionals, culturals, sempre han estat a partir de les mobilitzacions populars. Jo crec que això és important, no oblidar-lo. És a dir, sí que és cert que aquests avanços, perquè tinguin característiques de llei, han de comptar després amb una aprovació en un Parlament i ser el que siga, però que sense aquesta mobilització popular i, per tant, un alt grau d'autoorganització popular, no serà possible. Fins i tot tenim governs més o menys progressistes, partits polítics que pogueren estar en majoria. Jo crec que això és una ensenyança que hauríem de compartir la immensa majoria. Si repassem des de les cobertures socials, les pensions, la sanitat, l'ensenyament, etcètera, tots els avanços s'han produït primer perquè hi ha hagut una exigència de la ciutadania, de les capes populars i una exigència en forma de mobilització de moltes diverses formes. La segona qüestió, que per abastir precisament aquesta capacitat de mobilització en defensa dels interessos de la majoria, les bases d'aquests partits polítics, de Sumar i més enllà de tota la resta, han de formar part. És a dir, perquè no podem aspirar a que mobilitzacions minoritàries de persones que puguem pensar que tenen la raó més o menys treballada o per designació divina, no ho sé, que des d'aquest punt de vista hagin a fer. Necessitem que les manifestacions, l'autoorganització popular, etc., no sigui sectària i que allò que plantegem, en tota humilitat, ha d'anar dirigit a que puguen, almenys en potència, participar la immensa major part de la nostra, del nostre conciutadans, de les classes populars que voten o no voten aquests partits polítics o que conformen la seva base i des d'un punt de vista d'honestetat, diguem, individual, com el que puguem tindre nosaltres. I des d'aquest punt de vista també jo crec que hauríem de madurar molt. Parle en primera persona, a l'hora de fer les crítiques. Per exemple, ara hem vist, jo no he compartit com la ministra Irene Montero ha, en volta d'anteposar l'agenda feminista, ha anteposat altres coses, no? No l'he compartit. Però també caldria que valorar com ha sigut precisament perquè era una dona i una dona jove, una dona que qüestionava l'estatus quo del patriarcalisme, han anat a per ella de manera salvatge, igual que han anat a per moltes altres, no? I aleshores, des d'aquest punt de vista, poder tindre una certa capacitat de separar el gra de la palla
per una banda, on situen l'enemic, per altra banda, les crítiques que podem fer a la gent, que en principi forma part del nostre món, i després sempre confiar i treballar a favor de l'autoorganització popular i de la capacitat de mobilització, que és la que podrà, si més no, otorgar-nos alguna possibilitat de victòria. Abans de canviar de tema, tenim una telefonada i després ja triem altre tema per seguir. Bon dia, buenos días. Hola, buen día, buenos días. Buenos días, Sara, dinos. Sí, Sara, sí. Pues nada, saludaros a todos y decir, bueno, además de que estáis hablando ahora, yo estoy de acuerdo con este tema de lo de que en Sumar sí que entre Podemos, que bueno, que por supuesto que yo quiero que entre Podemos, porque era un proyecto pues para que se uniera a todo, pero que le pongan estos vetos a Echenique, Pam y Irene Montero, me parece súper injusto. Y aunque sí que hayan decidido que entrarían, que entran, pidiéndole a las bases, a los dirigentes, pues decidiendo que sí, yo me parece que está muy mal si eso soportan, aguantan y aceptan que no entren. Una cosa es que no quieran ellas entrar. Sara, te perdemos la... ¿No me oís? Sí, te oímos, pero se te va la voz. No le hables muy lejos del micro del teléfono, porfa. Vale, ¿me oyes ahora mejor? Sí, sí, sí. Bueno, pues eso, Manolo, que yo no estoy de acuerdo con que hayan hecho esto y que lo acepten. Yo no lo consentiría, porque han hecho mucho estas personas por el partido, es los más, junto con Pablo Iglesias, que puso a Yolanda Díaz ahí, y no me parece justo que ahora esto se acepte. Entonces, en el caso de que ya no se puede ni votar a Podemos directamente, estando todos, porque votas a Sumar y aceptas que no estén estos, o a Podemos estando dentro, ¿verdad? Yo es que no entiendo mucho, pero creo que es así, pues no me parece bien. Entonces, en ese caso, como no lo acepten, pues la gente, oye, que rehúya de votarles, porque estamos en las mismas. Entonces, si son los únicos que han alzado la voz contra la guerra, que es lo que estáis hablando ahí y tal, pues oye, no, ya está, no me parece bien. Entonces yo para eso, si eso va a ser así, sintiéndolo en el alma, pero voy a seguir votando al PACMA, porque por lo menos alguien se beneficiará, porque si no estamos igual, aguantándolo todo. Entonces me gustaría que hable Tomás a ver sobre este tema, a ver si llama y dice algo, porque... Vamos a cambiar ya de tema, Sara. Lo tendrá más claro. Bueno, pues cuando sea. ¿Sabes? Muy bien. Pero que me parece muy importante, ¿eh? Porque se está tratando un tema muy importante con esto. Muy bien. De verdad. Venga, pues saludos. Gracias por llamar, Sara. Un abrazo. Venga, chao. Salud. Anem a cambiar de tema. Dir que el que deia... Únicament, jo per contestar-li una miqueta, sí. Dir que jo crec que confon el que sigue injust, parlant d'Irene Montero, el que sigue injust en el consentir-ho, perquè jo crec que injust pot ser injust, segurament ho és, però consentir-ho, tot i la intenció de Podem designar un acord, tal com han quedat per ara els llocs a les llistes, Ione Belarra ha denunciat que l'oferta de l'equip de negociadors de Sumar podria provocar que el partit Podem es quedés sense representació al Congrés dels Diputats. I no és una exageració. Vull dir, els llocs que li han donat en les llistes, tal, segons i com vagin les votacions, Podem se podia quedar quasi al nivell de Ciudadanos, vull dir, sense pràctica representació parlamentària. Entonces, vull dir, una cosa és que sigui injust. Jo crec que, efectivament, possiblement seria injust, però que ho tinguin que acceptar, sí, perquè on segurament passaria això seria si es presenten per separat. Per tant, em sembla que l'actitud, encara que no siga molt, molt acceptable, però la tenen que acceptar per nassos. I hi haurà que veure també els diferents casos, perquè pel que llegi jo, per exemple, en Aragó, jo crec que des de la Junta Aragonesista li han contestat a Pablo Echenique. Li han dit que el que no pot pretendre Pablo Echenique és ocupar el número 1 per Aragó quan està la Junta Aragonesista, que té més, en principi, més suport de la ciutadania. Però, vamos, això són, hi ha que veure cas per cas i veure com està. I jo tampoc tinc tota la informació per dir que és el que han oferit i no han oferit en cada cas, no? Anem a canviar-vos de tema, perquè si seliem per així, sí que no tractem ningú més i tenim uns quants que jo crec que són
són interessants i que alguna cosa hauríem de dir. I no sé si ens va donar temps de parlar de tot, però tenim per així, jo vaig a dir-vos-els i aneu triant vosaltres com ho fem. Tenim parlar per així del cas de Joan Cogollos. Hem xerrat més d'una vegada del que ha ocorregut, però ara des de directe s'ha tret un vídeo de la Guàrdia Civil que contradiu la versió policial amb la qual s'ha condemnat a l'activista de la Pala Safor Valldigna, també company de CGT la Safor. També tenim apuntat per ací parlar de les protestes dels ramaders de Castilla i León i anar recordant que este divendres 16 de juny ací a València hi ha una manifestació contra l'ampliació del Port de València. Amb tots estos temes per ací, Rafa, tria un. Vaig a triar els tres, però vaig a intentar ser molt breu. A veure. El més exemplar de la notícia de l'activista de la Safor és que és un exemple de llibre de l'aplicació de la llei Mordassa. Vull dir, per què estem en contra de la llei Mordassa? Vull dir, perquè la paraula d'un policia, inclús diria jo, encara que hagin citat vídeos que demostren tot el contrari, la llei Mordassa diu que la paraula del senyor policia va a missa, que diria ell. I, per tant, vull dir, és un exemple perfecte de lo absurd de la llei Mordassa. Respecte a lo dels ramaders... Encara que el vídeo, Rafa, i jo crec que n'hi ha que puntualitzar-ho també, el vídeo gravat per la mateixa Guàrdia Civil, Ja, però dona igual. Vull dir, si davant d'un jutge, i no cal oblidar la importància de l'actuació judicial al respecte, no en este cas, sinó en molts altres, li dona preferència a la paraula dels policies a la d'un civil i veurem quines conseqüències jurídiques té el vídeo, perquè en moltes ocasions, inclús en proves tan clares com un vídeo que demostra el contrari, han continuat estant per damunt les paraules dels policies, pues, ahí tenim la llei Mordassa i ahí tenim per què tantes i tantes persones volem desfer-se d'ella i per quina raó el govern més progressista del món mundial no ho ha fet. Respecte al cas del ramader de Castilla i León, em sembla també un exemple perfecte de lo preocupant i lo nociva que pot ser l'actuació de Vox, que recordem que el conseller dedicat al tema és de Vox, perquè la tuberculosi és una malaltia molt seriosa. Vull dir, no estem parlant d'un refredat. És la tuberculosi, que afortunadament estava plenament eliminada de les persones. Jo encara recordo, i ja tinc una certa edat, que quan jo era xiquet encara hi havia anàlisis i vacunes contra la tuberculosi, perquè encara hi havia tuberculosi en les persones. Recordo que hi havia un centre a la mateixa platja de la Malvarrosa, on està ara l'hospital, que hi havia un centre antituberculosi. Pues, vull dir que és molt perillós tenint en compte que la transmissió dels animals a les persones és perfectament possible. Entonces, el que fa Vox, vamos, és un exemple perfecte de el que suposa en la pràctica l'actuació política de l'extrema dreta, no? I per últim, lo del port, pues, què podem dir de l'ampliació del port que no hem dit ja? Vull dir que jo, últimament, la meva opinió és que l'única cosa, i més després del resultat de les darreres eleccions municipals i autonòmiques, l'única cosa que pot paralitzar les obres d'ampliació del port és que les empreses implicades se n'adonen de que ja, tal com està el comerç marítim mundial, ja no és negoci i, per tant, no els interessa. De la mateixa manera que la crisi immobiliària va alliberar-nos de la prolongació de Blasco Ibáñez i la destrucció del barri del Cabanyal, perquè no s'interessava als constructors, no per altra cosa. Pues ara sembla que és l'única esperança, perquè si no és així, en un govern autonòmic i municipal d'extrema dreta i de dreta extrema, ho tenim clar. Toni Valero, a veure com ho fas tu.
A ver, yo podría comentar algunas cosas de todo lo que se está hablando e intentaré ser breve también. A mí me queda la atención el tema de la ley Mordaza, lo que esteu diciendo, pero cómo se aprofiten, es decir, cómo en un momento determinado de conflicto más agut fan cosas como lo de la ley Mordaza, pero ya vienen para quedarse. Es decir, ahí se queden y después en situaciones que a lo mejor ya no son tan conflictivas, aún no necesitarían necesariamente utilizar ese nivel de represión, con que el arsenal ya el tienen preparado, pues digo, pues hostia, pues si el tenemos así, ¿no? Pues ya está, pues el traguem. Y cómo eso va cada vez constituyendo una práctica de una construcción de una sociedad cada vez más represiva y más autoritaria. Pero con que se fa a cómodos plazos, pareix que no siga aixina. Volia també comentar una cosa de la que s'ha dit abans sí. Respecte al tema anterior, però que crec que també té que veure en els temes actuals. És a dir, jo estic totalment d'acord en que el que pot transformar són no mobilitzacions testimonials o minoritàries, sinó grans mobilitzacions participant una bona part de la població. El que passa és que això és una cosa i que efectivament aquesta població, quan arriba els fets feriados i els moments electorals, participe i vote a qui tinga que votar, això és una cosa, però necessàriament si n'hi ha processos de transformació serà perquè hi una bona part d'aquesta població, independentment a qui li dediquen la seva papereta, van a passar a tindre una posició activa i crítica imprescindible en aquesta societat per a que se puguen donar aquestes transformacions socials. I ahí és on jo veig les dificultats i on veig el problema. No tant que la població en un moment determinat puga ser més o menys partícip de espectacles d'estos electorals, sinó que al final el que passa és que sí que té, diguem, audiència, les línies de pensament d'aquests partits, no tant perquè les voten o les deixen de votar, sinó perquè al final el d'alguna manera dir per aconseguir una transformació, la manera o l'única forma o la forma fonamental és el vot a la gestió, a la gent que tenim que gestionar, està clar que les contradiccions que efectivament això comporta. I des de luego, per lo que esteu parlant, no n'hi ha cosa més injusta o una de les moltes coses injustes d'este món, pues són les lògiques parlamentàries, no? Toni Infante. Bé, doncs jo intentaré fer-lo molt breu també, com els companys. El tema del company Joan Cogollos, estic totalment d'acord en el que plantejava Rafa, és un cas de manual, és a dir, és llei Mordassa. Ara, és una llei Mordassa que no han sigut capaços de derogar, quan era una promesa dels partits que conformaven l'actual govern progressista. I que en el millor de los casos va en els programes electorals o anirà, però, diguem, com aquestes coses que se posen per quedar bé, però que no estàs disposat després a fer res per aplicar-les. Perquè, bueno, que vaig en un programa electoral de 800 mesures i que després, durant tota la legislatura, no te'n recordes i no fas res, doncs és llestimós en el millor dels casos. Aleshores, des d'aquest punt de vista, jo crec que cal recordar que la llei Mordassa és precisament això. Està dissenyada perquè els sectors que encara hi ha crítics en el conjunt de la societat tinguin possibilitat de créixer d'una manera autoorganitzada per a qüestionar-ho. Des d'aquest punt de vista, l'espai d'intervenció política de les masses, del poble, vaya reduint-se, si més no, al tema electoral exclusivament, a votar cada 4 o 5 anys, cada 1.500 dies, sense més expectatives. I n'hi ha una segona qüestió que el tema de Joan Cogollos, del tema d'imputar a una persona que estava lluitant contra un desnonament,
un desnonament, és precisament el tema de la cobertura, les lleis d'habitatges. Segon diuen, és així, en la Constitució espanyola del 78 apareix que totes les persones tenen dret a un habitatge. Com és això? Si tenim dret a un habitatge i després el parc públic d'habitatges no supera el 0,2%. I el parc privat és absolutament inaccessible per a la immensa majoria de les persones, especialment joves, arran de les noves fórmules laborals que ja portem molts anys patint-les i que fan que una persona, una família, hagi de dedicar la part fonamental del sou, si el té, per a poder pagar l'habitatge. I hi ha una qüestió que jo crec que aquí hem de posar en valor, diguem, o hem de qüestionar, o hem de plantejar-nos. No és només, diguem, el capitalisme el que ens imposa aquesta forma de mercat tan salvatge de l'habitatge. Perquè, que jo sàpiga, en Alemanya, en Àustria, en Noruega o en Suïssa, continuen sent estats capitalistes on garanteixen també la reproducció ampliada del capital. No està en qüestió. I on el parc públic d'habitatge supera moltes vegades el 30%. A què ho va deixar això? A un procés històric on les lluites popular, col·lectives, etc, etc, van imposar un model en el qual se prefixava que el dret a l'habitatge també era un dret humà bàsic que haurien de respondre. El sistema polític que patina l'estat espanyol, salvatgement capitalista i neoliberal, i ni tan sols contempla aquests aspectes. I és veritat que, per exemple, en els darrers mesos, per exemple, de la legislatura actual al País Valencià s'havien fet algun pas per anar un poc, però excessivament tímid, excessivament sense qüestionar l'arrel del problema. I ahir cal plantejar-se que necessitem no només aquestes mobilitzacions digníssimes que es fan cada vegada que es fa públic un desnonament intentant aturar-lo davant del notari, davant de la policia, etc, etc. Jo crec que la societat haurem de plantejar-nos anar a mobilitzacions amples, molt amples, en el dret de l'habitatge. Perquè no és possible que en uns territoris on hi ha milions d'habitatges buits n'hi hagi milions de persones amb problema d'habitatge. Jo crec que això hauríem de plantejar-ho. D'altra banda, en el tema de problema ramader de Castilla i León, jo crec que ahí, si n'hi ha alguna cosa interessant, és que l'extrema dreta demostra els seus límits ontològics per a complir allò que planteja. És a dir, l'extrema dreta, una característica que té és que diu a tot tipus de problemes tenim una solució fàcil i és que nosaltres el solucionem. Doncs no, ahir ho teniu. Ja porta, ja aquesta conselleria de la ramaderia l'està portant directament un polític d'extrema dreta de Vox i és incapaç de... Per què? Perquè avui les polítiques, diguem, del tema sanitari, del tema de fronteres, etc, no depenen ja ni de les comunitats autònomes ni de l'Estat, són polítiques europees. I aquestes polítiques europees el que no van a fer va ser posar en perill el global del ramat de tota Europa simplement per a donar-li satisfacció a una proposta populista d'un feixista, com en aquest cas un feixista de Vox. I des d'aquest punt de vista, ahí la contradicció de la inutilitat absoluta de votar a un partit d'extrema dreta, malgrat la demagògia que plantegen. I, per últim, faria un matís al que deia Rafa, gairebé sempre estic d'acord, però faria un matís que ja l'ampliació del port no és un negoci. No és un negoci possiblement perquè està caient el transport de mercaderies per via marítima, i en això és veritat. Però cal recordar que a l'estat espanyol una part del negoci del gran capital a l'estat espanyol depèn de les obres públiques via decisió del gabinet ministerial, del Consell de Ministres i del Pacte de Bernabéu. És possible que no siga negoci
que no siga útil, evidentment no és útil ampliar-lo, i que no siga negoci per a les grans companyies, diguem, de transport. Però per a les constructores, les que manegen milions de tonelades de ciment, per això és possible que encara continuï el negoci. De fet, és el motiu per el qual continuen apostant per això. Jo crec que, i faria, i en això acabaria, n'hi ha una qüestió que hem de plantejar-nos. El divendres vinent hi ha una manifestació en contra de l'ampliació del port, o millor dit, en defensa de que el port no siga un problema per a la nostra societat i pel nostre territori. I ahí caldria recordar una qüestió que jo crec que és important, i és que el port, com a herència del decret de nova planta de 1707, és competència de l'estat espanyol. No és el port de València, no és el port sobre el qual hauria, diguem, d'estar dirigit des del propi Ajuntament de València, o si més no, des de la Generalitat. És un port al servei de l'estat espanyol. Per tant, jo crec que és important entendre que la manifestació de divendres és la primera prova de força del poble contra aquells que han estat a favor des d'un primer moment d'aquesta ampliació del port com a mecanisme per a fer negocis. Segon, que és una primera prova de força en el carrer, diguem, per a cotxar la capacitat de superar el mal tràngol del resultat d'unes eleccions autonòmiques i municipals el 28 de maig passat. I tercer, que hem de plantejar l'estratègia no només de barrar el pas a l'ampliació del port per a garantir la defensa del Saler, de l'Albufera, de la salut mediambiental i, per tant, de totes les persones del nostre País Valencià, sinó que hem de recordar que necessitem recuperar capacitat de decisió sobre aquelles coses que ens afecten sobre el nostre territori, i que el port hauria d'estar al servei també i en mans del poble valencià. Hem d'acabar ja. No sé si vos queda algo molt important que dir, alguna convocatòria, però ha de ser ja telegràfica. Rafa, Toni Valero, Toni Infante, molt breu ja. Rafa? No, en l'Ateneu tenim la presentació d'un llibre, però com me sol passar de vegades, no el tinc davant i, per tant, no puc concretar. De tota manera, a les 7:30, aquest dijous, a l'Ateneu continuem les nostres activitats. Molt bé, dit queda. Bueno, el dimecres, este dimecres, que si no m'equivoco és dia 14 de juny, a les 7:30 de la vesprada també es presenta un llibre del company Antonio Pérez Collado, Anarquismo paso a paso, que es presenta a la Biblioteca Llibertària Ferrer i Guàrdia de CGT, un llibre editat també per Ediciones al Margen. Així que ahí queda feta també la convocatòria, que abans de que se me passe. Algo més per ahí, Toni? Disculpeu-me, però no ho recordo. Recordar la manifestació de divendres, crec que és molt important. Crec que és molt important. La gent hauria de motivar-se. I segon, dir que el programa de debat que fem a Radio Televisió del Poble el divendres, aquesta setmana serà dijous a les 7 de la vesprada, i contarem també pues, con Zaya Guidun, en Gusepan, en Parbor, etc. I on continuarem, diguem, serà com una espècie, una mena de continuació del que està parlant d'aquí, analitzant el que passa en el País Valencià i també intentant esbrinar qualsevol alternativa possible. Hola, Toni Valero, teniu alguna convocatòria per ahir des del parque? Sí, mira, este divendres a partir de les 6:30 a la plaça Poeta, a la plaça Poeta Miguel Hernández, hem convocat una trobada, un berenar. Anem a estar a la plaça i estem convocant a tota la gent que vulga per a preparar activitats per a aquest estiu. Li diguem tallers d'estiu, però bueno, dona igual el nom. Lo important és que aquest estiu anem a estar per a Ivan Balla, i per a planificar-lo, pues, lo que hem fet és esta reunió, esta primera reunió que convoquem a tota la gent que pugui estar interessada i no res, i berenar i fer un poc el gamberro i mirar a veure què fem. Pues la gent que no pugui anar a la mani contra l'ampliació del port o a l'inrevés, ja sap que hi ha dos convocatòries ahí per a cobrir-se, és a dir, que hi ha opcions diverses per a este
per este divendres, també a les 6:30 de la vesprada. I hem de deixar-ho ja, perquè ja no tenim temps per a més. Així que Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, Toni Valero, des de la coordinadora de col·lectiu del Parc Alcosa, i Toni Infante, des de Decidim, des de la plataforma pel dret a decidir. Moltes gràcies, salut i fins la propera. Una abraçada. Una abraçada a tots i totes. Salut. Una abraçada. Lliure directe Ràdio Clara, i nosaltres finalitzem així este dilluns de tertúlia. Tornarem a estar amb totes i tots vosaltres demà a aquest espai d'entrevistes del Lliure directe Ràdio Clara. Salut i fins demà.